cos com a recipient, el cos com a llenç en blanc, el cos com a instrument per dibuixar. Com diu el mestre, dibuixar és el més primitiu, el dibuix no té llum, va cap a l'abstracció. Dibuixar és com fer un encefalograma de la teva ànima. Un llenç que no és el mateix, ni dibuixa el mateix, als 20, als 40 que als 80. No es pinta el mateix als 20, als 40 ni als 80. El mestre diu, el poder de la transformació. Podem transformar, podem anar cap al lloc que desitgem. Ell diu, yo no podría estar pintando flores todo el día, pero cuando tengo la necesidad de pintarlas, las pinto. Quan vaig conèixer una mica l'obra, perquè hi ha molt per conèixer encara d'aquest gran mestre, una de les coses que més em va agradar va ser la persona original, diferent, peculiar, singular. És d'aquestes persones que dinaries, berenaries, soparies i tenaries de copes perquè és un conversador absolutament incansable, constant. Crec que és una... Sabeu això de quan et fas gran, algo que tens que veure com a positiu és la saviesa. Però no tots ens passa el mateix. No a tots ens passa això, ojalà. Però a aquest senyor li passa. Aquest senyor s'ha fet savi. Aquest senyor t'explica coses que a vegades és difícil de saber-les d'una altra manera que no siga per la boca d'algú que té aquesta experiència, que té aquesta constància. És una persona que ha encarat molt bé la bellesa i és algo que em fa molta enveja. M'agrada moltíssim veure persones així, artistes així. Una altra cosa meravellosa que vaig conèixer quan vaig començar a estudiar una mica la seva obra va ser aquesta manera incansable, inagotable, inquebrantable de treballar, de fer, de produir, d'estar ahí, la presència constant. Però no d'una manera, ell diu que no és d'una manera frenètica, no és d'una manera ràpida, no? És una manera pausada, meditada. Hi ha que treballar d'una forma pausada. Ell em deia que Picasso, Sorolla, Rubens treballaven d'una manera frenética, treballaven amb unes ganes d'arribar al lloc i ell creu, i ojalà també pogués aplicar-me, que treballar des d'un altre lloc, treballar des d'una manera tranquil·la, d'una manera sobretot meditada, sense... L'important és el procés, és estar ahí, és la creació, a pesar de que no pensem moltes vegades així i volem arribar a algun lloc que potser uns arriben i altres no arriben. Ell deia que Velázquez, el seu estimat Velázquez, només es va posar a pintar, ja era un geni, ja ho tenia tot. Truman Capote ell mateix deia que als 18 anys ja tenia tot el que tenia que tenir per ser un gran escriptor. Sin embargo, Goya és un personatge que ha necessitat un procés de creació, que ha necessitat un temps per agafar allò que ell diu la eina, que per ell és la simetria. El seu tio, que ja sabem que va ser una persona molt important en la seva carrera, li deia que no, que hi ha que educar la vista, que no hi ha que medir, que hi ha que educar la vista, què és això de medir? Però ell necessita agafar la precisió, l'exactitud, la simetria per no patir, per no tenir angoixa, per poder treballar lliurement. Jo trobo que és una cosa que, salvant totes les distàncies del món, estic al camí de trobar aquesta manera de poder treballar sense por, amb màxima llibertat, poder anar el més lluny que puguis, poder arriscar-te al màxim com a artista sense caure a l'abisme, perquè sempre tens aquesta
precisió, tens aquesta exactitud, tens aquesta eina que el deixa treballar i el deixa funcionar. I una altra cosa que també m'impactava molt d'ell, m'ha impactat molt d'ell, és aquesta manera de pintar la realitat. És aquesta manera de subliminar lo quotidià. Recordo que Pina Bausch, una gran coreògrafa y ballarina, deia: yo me inspiro de la vida. Solo observando la vida tengo para 3 o 4 espectáculos y todavía me sobra material. És real que ser espectadors de la vida és algo molt profund i és algo molt poderós. No es donem compte perquè mirem però no veiem. Hi ha moltes coses que se'ns escapen. Ell ens té acostumbrats a pintar, quan pinta Madrid, Barcelona, pinta ciutats, i ell mateix diu que hi ha moltes coses que una vegada està pintant és quan les veu, és quan les descobreix, el poder de descobrir això, la gran capacitat de descobrir que moltes vegades igual no tindrem mai. Però quan pinta interiors, ell diu que és com pintar l'ànima. Veieu que torna moltes vegades a l'ànima, perquè està tan relacionat. Llavors, ell pinta i troba allò que realment no ha vist ningú i que potser li s'escapa moltes vegades. I de la mateixa manera que ballant també ja busquem aquesta manera d'entrar en aquell lloc que no es pot percebre, que és tan invisible, que no, pareix que no existeix, però que està ahí. I de l'altra manera també, que ell diu una cosa que em va xocar molt i va parèixer meravellosa perquè la comparteixo profundament, que diu que quan pinta surten els inferns. Quan ballen, també surt l'infern i a vegades estem en l'infern.
Expressió artística única. Anem cap a l'escultura. Es diu que és la màxima expressió que ha arribat més lluny. La pintura és més sofisticada i arriba més a poc a poc. La seducció de la quietud, la seducció d'algo que pareix està mort però que està viu. Quan ell va pintar el primer cap, quan va esculpir el primer cap, que és el de la seva dona Maria, va dir, és una cabeza llena de pensamientos. Està ple de coses, està viu, està en constant moviment. I tota la seducció que trobem quan veiem aquestes escultures, lo inquietant d'aquest volum que està ahí. Jo voldria convidar-vos a fer un exercici per acabar. Un exercici que seria formar part d'aquesta exposició, col·locar-se d'una manera absolutament quieta, còmoda, tancar un moment els ulls, no podem fer cap moviment, només podem respirar. No es pot no rascar res ni tocar-se res. Anem a fer un moment part d'aquesta super meravellosa exposició. S'aixequem i la fem. Ens col·loquem en una posició còmoda, tothom que estigui còmode. I anem a veure realment quina capacitat tenim de quietud. Ell diu una altra cosa meravellosa que comparteixo profundament, que és anar cap al silenci. Diu que va cap al silenci, a mi és algo que, inclús treballant amb música constantment i tal, cada vegada més buscar aquest silenci, a pesar del soroll que hi hagi exterior, però interessant buscar-nos aquest silenci meravellós que tots tenim i que tots podem gaudir de cadascú del seu. Anem a fer aquest exercici i quan Àngela Zarzuela, meravellosa, la guitarra, pare de trucar, podrem rascar-se el nas. Abans no.